Està demostrat científicament que els nostres sentits ens enganyen i, per tant, està demostrat científicament que jo els enganyo a vostès. I per què ens enganyen? Doncs perquè són així d'inútils. Van a la seva i no ens mostren el que haurien de mostrar. Però hi ha una manera de veure el que aquesta colla d'incompetents no ens mostren. La manera és molt fàcil, no fer servir els sentits. I això s'aconsegueix contactant amb uns altres sentits que potser estan en una altra dimensió. S'han de fer aquesta mena de pegats per veure la realitat tal com és. Doncs bé, 1.700 € cadascú i els ensenyo com aplicar aquest mètode.